sents, nano? Amb la pell. Hòstia, tecnologia em va parir. Jo et sento bé, eh? Sento bé. Ara et sento. Escolta, ara. Com vas? Com vas per aquí, Solana? Bé, ara... Ja vas al tanto? Què vols dir? Vés al tanto, que tu ets molt bona persona, eh? Vull pas que aquests et fotin un d'això, un... Què? Un virus és d'aquest per dintre. No, home, no. El teu cuerpo, eh? Jo si no estic tu de casa. Què fa la Mercadona? Hòstia, la Mercadona està ben contenta quan arribes, perquè hi ha pas ningú que li doni el menjar com tu, eh? Hi ha pas ningú, la Mercadona, que t'ensenya la Mercadona, que et troba molt a faltar. Gira la càmera. Giro. Ja, gira, sí. Crida la Paula pel telèfon, a veure... Mercadona! Mercadona! Vine cap aquí. Mercadona! Vine. Xica. Tites. Au, tites. Oita-la, està guapa. Qui la va parir? Bueno, l'ha dit, nano, vale. Que quan ens veiem, hosti, vine, que et cardaré un conill de... Nanos, voleu hòstia, parar? Hòstia, conill. Mars, hòstia, nanos, que tu, petons els petits. Xavi, pots afanyar-te una que mica? Que em dic Xevi. Moment. Hola, vecino. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Oye, que ya no cantas más ópera. No, ya no canto más. Lo haces muy bien, ¿eh? Gracias. Oye, canta más, claro. Me termino el repertorio. Yo te aplaudo, yo te aplaudiré. Gracias. Chao, guapo. Ai, hola, què tal? Com esteu? Mira que acabo de fer una primera connexió amb el veí aquest guapíssim que canta, que ens té sense cantar ja fa uns dies, que està passant, que està baixant una mica la moral, potser té a veure amb allò de la vaga que van fer cultural. Ai, no ho sé, bueno, jo ja li he dit... Què tal? Jo estic fatal. No, en sèrio, aviam, suposo que tots estem passant per diferents fases, però una de les coses que em fa més bajón, us haig de dir, que és que demà és el meu cumple. I em sap molt de greu haver-ho de passar confinat. Sisplau, feliciteu-me, ni que sigui per les xarxes. Què hi farem?